Des de feia temps, l'equip de govern de Sant Joan doncs, considerava que, donat que en aquest moment hi ha molt bones tecnologies doncs, per poder fer una visió aèria del municipi, la possibilitat de fer-ho. Però, esclar, nosaltres ens feia por, o teníem una mica... Són aquelles coses que a vegades fan rumiar, no? El fet de, bueno, la inversió, el cost que podia representar tot això, si sortia bé, com... I jo vaig tenir l'oportunitat, a títol personal, de poder contractar una persona doncs, que ens fes amb un dron doncs, que ens fes un reportatge de tot el municipi. Un cop vist el resultat de totes les filmacions, vam considerar que sí que valia la pena i el que vaig fer jo a títol personal doncs, va ser fer un conveni amb l'Ajuntament de Sant Joan, cedir les imatges doncs, perquè es pogués fer un pendrive, per poder donar tot el poble, per poder doncs, tenir aquestes, evidentment, resumit, no? No tenim tota la filmació, sinó hem resumit en 7 minuts escaig doncs, les parts més que considerem més interessants del municipi. No? Això ho vàrem amb una trobada que vam fer, que vam convocar tot el poble, doncs, ho vam donar a tots els assistents, i alhora també doncs, a tota la gent que no va poder assistir doncs, ho té a la seva disposició l'Ajuntament per venir a recollir. La intenció és que també a l'oficina de turisme doncs, el preu de cost doncs, en puguem vendre als visitants doncs, perquè el que ens interessa és fer difusió de tots aquells elements que jo penso que tenim no solament d'interès a Sant Joan, sinó comarcals, no? Com pot ser tots els temes mediambientals, monumentals, etc., que jo penso que formen part del conjunt de la comarca i que a tots ens interessa doncs, divulgar tot aquest patrimoni que tenim.